Fins a 40 clubs, entitats i ens locals de les Terres de l'Ebre es beneficiaran d'un total de 255.000 euros provenents de diversos ajuts de la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física, unes subvencions que es concedeixen a aquells clubs, ens o entitats que realitzen activitats esportives de rellevància social i històrica. En aquest tipus d'ajut, enguany, s'han aprovat a 29 entitats i ens locals per un import aproximadament de 170.000 euros, 7 vegades més que l'any anterior. Durant el mes de gener també s'han beneficiat d'un altre tipus de subvencions fins a 12 entitats i gestors d'equipaments esportius del territori. Els ajuts, per un import de 85.000 euros, s'han destinat per fer front a la crisi social i econòmica a causa de l'augment de l'energia durant el 2022. Des de la Secretaria General de l'Esport i l'Activitat Física han volgut recordar que estan a la disposició de tots aquells ens o clubs que vulguin més informació sobre aquests ajuts. Estem molt satisfets, doncs, perquè hem fet un passet més, no? una aposta, doncs, per aquesta, diguem-ne, professionalització també dels clubs, perquè estem parlant d'activitats importants que requereixen d'una organització que no és menor, no? I aquí, per una banda, tenim clubs que tenen una estructura ja consolidada. Per ficar algun exemple, no? Doncs el club Passa d'Amposta o ajuntaments com l'Ajuntament de Deltè, l'Ajuntament d'Amposta, l'Ajuntament de Mora, Mora Nova. Després també és important destacar, doncs, aquells clubs més petits, doncs, que també no tenen una estructura prou, a la millor prou gran, no? Però sí que tenen una voluntat de fer el seguiment, d'anar al darrere, perquè certament des de l'administració, com sabem, doncs, també la burocràcia no ajuda, no? Però bueno, en aquest sentit tenim la voluntat d'acompanyar i d'estar al costat d'aquestes entitats.